Donem pas a l'Helena Alvareda, que ens explicarà la recuperació del sistema de rec a les hortes termals de Caldes de Montbui. L'Helena és arquitecta i sociofundadora de Cíclica, Space Community Ecology, i professora associada també del Departament d'Urbanisme i Ordenació de l'ETSAP. És especialista en urbanisme ecològic, ecologia del paisatge i gestió sostenible. Aquest projecte també van tenir l'oportunitat, alguns privilegiats, de poder-lo visitar amb elles personalment i amb la Marta. I bueno, l'heu vist en múltiples publicacions, recitaré uns quants premis, però segurament l'any que ve en seguirem tenint més i l'any que ve l'altre també. El primer premi Baufeld del 2017 de Múnich, ha estat un premi també txec, el primer premi europeu d'espai públic urbà del 2016 del CCCB, menció d'honor del premi Zumtobel de 2017 a Frankfurt, finalista dels premis ADIPA del 2017, seleccionat dels premis Mies van der Rohe 2017, seleccionat FAT del 2016 i de la Bienal de Rosa Barba, del Bienal de Paisatge Rosa Barba 2016. Esperem que us agradi i li donem la paraula. Gràcies. Moltes gràcies. Ja. No cal presentar molt el projecte. En tot cas, és la recuperació del sistema de rec a les hortes de baix, a Caldes de Montbui. Hem comentat que jo, juntament amb la Marta, som autores del projecte des de Cíclica, però és un projecte que hem fet en col·laboració amb un altre despatx d'arquitectura, que és CAB Arquitectes, des del que ha col·laborat en Jordi Calbató també. Per si hi ha algú que és de fora, diguéssim, Caldes de Montbui es situa més o menys prop de Barcelona, en l'àrea metropolitana de Barcelona, en una posició una mica més allunyada, i ens situem en el que s'anomenen les conques internes del territori català, és a dir, en les conques en les que tota l'aigua que plou surt directament en la costa catalana. Una d'elles és la conca del Besòs, que aquí veiem grafiada. M'agrada començar d'aquesta manera a entrar al projecte, perquè crec que quan treballem amb l'aigua és imprescindible tenir aquesta concepció territorial, no? Perquè l'aigua rega totes les superfícies i es mou en el territori, i per tant té una escala també territorial. En el cas de Caldes de Montbui està vinculada a la vall que travessa entre la serra litoral i la prelitoral i que ha sigut un camí històric de connectivitat també en el territori des dels romans que ja van utilitzar aquesta via de pas i que van arribar a Caldes de Montbui justament per aprofitar-ne també el seu ús d'aigües termals. I a partir d'aquí ja començo amb el projecte, que és... És un projecte que parteix, és interessant perquè parteix de la pròpia comunitat de regants. Hi havia un problema de rec a les hortes vinculat a una contaminació ambiental de l'aigua de rec i també una falta de disponibilitat d'aigua. Això havia fet que les hortes, que tenen una condició periurbana, diguéssim, haguessin patit la progressiva degradació que és molt característica en els nostres paisatges productius periurbans. En aquest cas, com dic, agreujada per una contaminació de les aigües que bàsicament hi vessava tot el clavegueram del centre històric, bueno, del centre històric i de l'ampliació, diguéssim, tot el centre urbà de Caldes vessava les seves aigües negres, fecals, al sistema de sèquies de les hortes, per tant funcionaven com tot un sistema de clavegueram obert amb les olors, i rates i tota la condició que comporta. Això havia fet que molts hortolans haguessin anat abandonant l'activitat productiva i quan vam iniciar el projecte es trobés en aquest estat que veiem de degradació física, de falta de cura de la pròpia infraestructura hídrica, dels canals i sèquies, però també d'una degradació ambiental i social fins i tot, no? De desarticulació de la comunitat de regants, que com tota horta i sistema de regadiu, és la comunitat social que en dona suport i que en té cura i la manté. Aquests són alguns exemples de l'estat de les hortes quan nosaltres vam començar-hi a treballar amb els hortolans. Això és l'aportació principal d'aigua a la sèquia principal de les hortes, que és un torrent històric que amb el creixement urbà havia sigut cobert, com molts altres torrents, i al ser cobert molt sovint la lògica urbana entén que allò és una claveguera on hi vessen tots els tubs de totes les cases, diguéssim, i per tant l'arribada a les hortes era aquesta claveguera que s'obria per abastir la sèquia.
Això és molt interessant perquè quan vam començar el projecte la percepció que es tenia del poble respecte a les hortes és que els hortolans eren uns marranos, podríem dir, perquè regaven amb aigües brutes i perquè utilitzaven aigües de claveguera per regar, quan al realitzar una anàlisi històrica el que vam veure és que realment la séquia s'abastia d'un torrent que la ciutat havia convertit en una claveguera. Per tant, és interessant, no?, quan entenem la responsabilitat de la cura del nostre patrimoni, no?, com es pot llegir d'una manera o d'una altra, no?, com es genera un discurs en base a uns interessos, bàsicament. Aquesta séquia principal que veieu aquí, que té una presència física important i és un element identitari de les hortes, era també el principal accés, hi ha un petit accés a cota plana, diguéssim, per la zona superior de les hortes, però la zona central de les hortes s'accedia a través d'aquest mur, en alguns punts de 3 metres d'alçada, amb un cantell d'uns 30-40 centímetres, i generant un problema d'accessibilitat evident, sobretot en una comunitat d'usuaris bàsicament envellida i que a més passeja carregada, diguéssim, sobretot quan torna de l'horta, no?, amb les bosses o amb els cistells plens de les hortalisses. Això havia generat concretament un conflicte, que és que, bueno, sumat a la desarticulació social, en un moment determinat una de les hortolanes va morir perquè pujava de la seva zona de rec, que era la zona del divendres, després parlaré de les tandes de rec, no?, però era una usuària del divendres, els del dilluns, que és una altra zona de les hortes, els estaven prenent l'aigua, per tant, un conflicte de gestió de desarticulació social de les hortes, va pujar caminant, va tropeçar per un conflicte d'accessibilitat, evidentment, un problema d'accessibilitat, i al caure a la séquia van passar aigua que estava contaminada i va acabar morint, no? Per tant, va ser un detonant, és una mica cru explicar-ho així, però és així com funciona, no? No intervenim en el patrimoni fins que passen coses greus i a més en aquest cas un fet que va posar en evidència els tres grans conflictes que existien en aquestes hortes. Un altre fet que ens trobàvem proper a les hortes és que, com sabeu, Caldes de Montbui és una vila termal, té diversos balnearis. Els balnearis tenen un flux continu de l'aigua, no? L'aigua termal té un sistema de funcionament diferent del que estem acostumats als que treballem al cicle de l'aigua de pluja. L'aigua termal és un flux continu, surt l'aigua, aflora l'aigua que va ploure més o menys aproximadament fa uns 1.000 anys. Per tant, té una pressió que necessita estar sortint, per tant, els mateixos balnearis no necessiten pràcticament tractar l'aigua, sinó uns sistemes molt, molt mínims, i el que fan és anar recirculant l'aigua de les banyeres i piscines i, per tant, la van vessant directament a la riera, no?, en uns punts en els que aquesta aigua es perd quan és una aigua de prou bona qualitat. Com deia, tot aquest conflicte ambiental i físic per la posició periurbana i pel fet de rebre aquestes aigües residuals havia generat també una desarticulació social que justament eren els mateixos hortolans els que ens venien a buscar per demanar que es fes alguna cosa aquí, a nosaltres, perquè ja hi havíem treballat en algun projecte de recerca des de la universitat i perquè sabien que més o menys coneixíem com funcionava, però també a l'administració perquè hi posés remei. A partir d'aquí l'administració ens fa l'encàrrec i comencem a treballar sobre les hortes. L'encàrrec que ens fa l'administració és d'un projecte bàsic executiu a l'ús, diguéssim, però nosaltres, també des de les línies de recerca en les que hem estat treballant, el que plantegem és una visió una mica més oberta d'entendre que és un projecte que no es pot afrontar com un projecte executiu qualsevol, sinó que s'ha d'intervenir des de la comunitat, és a dir, en un procés del que anomenem investigació-acció participada, per tant, implicant a la ciutadania, i sobretot perquè són els propis hortolans els que gestionen aquests recursos, uns recursos que són els que configuren o generen un model de metabolisme urbà. Sempre ens agrada citar l'Enric Tello, que és historiador d'economia agrària de la UB, que ens diu que el paisatge és l'expressió territorial d'aquest metabolisme que qualsevol societat manté amb els sistemes naturals que el sustenten. És a dir, que quan intervenim en el paisatge hem de tenir en compte aquesta gestió dels recursos, hem de tenir en compte la societat, és a dir, les persones, i especialment dins d'aquests recursos l'aigua, evidentment, és un dels recursos principals. El mateix Enric Tello també ens explica que el paisatge té diversos estudis sobre el territori de Caldes i Palau, i tot aquest territori, diguéssim, que han analitzat pel seu mosaic agroforestal, que té un valor ecològic i ambiental i a nivell de biodiversitat i també metabòlic molt, molt important. Com veiem en la imatge, aquest mosaic agroforestal del que parlen és un paisatge en equilibri en el que hi ha zones de camps, zones de pastures, zones de boscos, també zones urbanes, que evidentment han crescut
desestabilitzant aquest equilibri en certa manera, no? I especialment amb la indústria. Però en tot cas el que veiem en aquesta imatge és com a part del torrent de la Riera de Caldes de Montbui, la seva ampliació en l'espai de les Hortes, trobem també altres camins d'aigua, no? Justament nosaltres sempre hem estat també parlant, m'ha fet gràcia el títol de del curs d'avui, no? Perquè justament sempre fa temps que parlem també dels camins d'aigua, no? I de com quan llegim el paisatge és fàcilment identificable aquests camins, no? Ara estic assenyalant aquests torrents que identifiquem pels boscos de ribera, no? Que comuniquen, no? I connecten el territori en les seves diferents parts, no? En les seves parts productives, en espais productius de major intensitat, inclús amb la ciutat com a gestora o com a alberg de la societat que gestiona aquest territori. També aquest grup de recerca que dirigeix l'Enric Tello han realitzat estudis a nivell metabòlic de balanços materials que ens diuen que en la fase preindustrial, diguéssim, en un model de societat orgànica, els cicles tenien un metabolisme circular, és a dir, els recursos materials tancaven el seu cicle, no? La productivitat de les hortes i d'aquest mosaic agroforestal generava un petit excedent d'aliments que permetia sostenir una societat que invertia una petita energia en treball, dic petita perquè segurament quan pensem en un pagès és molta feina, però a nivell de joules, diguéssim, energètics, era una petita inversió perquè no tenia consums energètics associats i això mantenia un cicle tancat. En el moment en què tenim una entrada d'energies fòssils, aquest equilibri es desestabilitza, és cert que genera una major producció d'aliments, però com veieu a la imatge, es trenca absolutament el tancament del cicle de la matèria orgànica generant aquest desequilibri. Aquesta idea que pot semblar una mica abstracta, diguéssim, o confosa, diguéssim, o complexa d'entendre, quan analitzem les hortes es fa molt evident. Tenim una imatge de les hortes històrica, no? En el que veiem aquests elements, de nou, aquestes séquies que tenen una presència molt gran, com a qualsevol zona inundable, necessiten uns murs que les encaucen, em sona en castellà, perdoneu, no? Que les recullin quan hi ha pujades d'aigua per tempestes, sobretot. És un model que en les fases preindustrials podríem reconèixer aquest tancament del cicle, si mirem concretament de l'aigua, però vinculat evidentment a la matèria orgànica, a la producció d'aliments, tenia una gestió circular dels materials. En el moment en què creix la ciutat i comença a vessar, això són els dos torrents principals d'abastiment de les hortes. Les hortes es situen en paral·lel a la Riera de Caldes, però s'abasteixen principalment d'aquests dos torrents i de l'aigua termal del centre històric, dels vessants de l'aigua termal. Aquest torrent, on s'ha anat desenvolupant tot el centre urbà, recull a partir de la industrialització i el creixement de la ciutat totes aquestes aigües fecals que converteixen tot aquest sistema de regadiu en un sistema de regadiu contaminat. I alhora els balnearis que van agrupant aquests drets de propietats de les aigües termals, sabeu que l'aigua termal es regula per la llei de mines, és un recurs mineral, per tant té un sistema normatiu diferent que les aigües meteòriques, diguéssim, de pluja o d'escorrentia. El fet que es reguli per aquests drets permet comprar els drets d'aigua i per tant respecte als models històrics de cases de banys en els que molts dels propietaris de Caldes tenien drets d'aigua, els balnearis el que van fer van ser anar comprant aquests drets per centralitzar-los, diguéssim, amb grans estacions balneàries, aquests versaven directament l'aigua a la riera. I això ens porta a plantejar el projecte des de diverses estratègies, aquesta comprensió metabòlica, no? La primera és entendre com funciona el cicle de l'aigua, no? I per entendre'l aniré parlant d'alguns referents, no? Que per nosaltres són els nostres pares, diguéssim, per projectar. Un d'ells és Élise de Reclus, que és un geògraf francès anarquista del segle XIX, que ens parla de que per entendre el cicle de l'aigua, no? En aquest llibre Història d'un arroyo, necessitem entendre tota la conca hídrica. I no només això, sinó que necessitem entendre totes aquestes activitats, usos i pràctiques quotidianes que van associades culturalment també a aquesta gestió del recurs, per tant, d'aquest patrimoni intangible o patrimoni cultural de la gestió dels recursos. Quan mirem la conca hídrica, no? Si ens situem a Caldes de Montbui, estem, com hem dit, a la conca del Besòs, per tant, en una conca que, per exemple, abasteix encara el rec Comtal, no? I que, per tant, té un impacte, qualsevol de les activitats que es desenvolupin en aquesta conca per l'abastiment tan important com és el rec Comtal, ho deia per relacionar una mica amb la xerrada que vau tenir a la taula rodona que va haver-hi ahir. En el cas de Caldes de Montbui, veiem que la subconca d'abastiment
perdoneu, és aquesta d'aquí, que està marcada en taronja, i per tant tot el que passi en aquest territori és determinant per la qualitat ambiental i productiva de les hortes. Això pel que fa a les aigües meteòriques. Pel que fa a les aigües termals, en el centre històric de Caldes tenim diversos punts de surgència d'aigua que s'han aprofitat històricament en estacions termals. Algunes d'elles, per exemple, ara una d'elles és l'Ajuntament que va comprar un dels solars de balneari, per tant, amb això va adquirir la propietat d'un terç de les aigües termals que sorgeixen a sota de Caldes. I també trobem tota una sèrie de safrejos que es situen en posicions de límit entre el centre històric i les hortes. Això genera uns camins d'aigua, subterranis, diguéssim, no? Uns conductes d'aigua que van portant l'aigua des de les fonts, els balnearis i finalment els safrejos, inclús la mateixa església, i d'aquí es basaven històricament a les hortes, a les sèquies, per regar després les hortes. Evidentment, eren aigües pràcticament netes, que com a molt portaven una mica de matèria orgànica en dissolució, i en el cas dels safrejos, com s'utilitzaven sabons fets artesanalment, doncs tenien una mica més de matèria orgànica o una mica d'olis o dels productes que s'utilitzaven, però que en tot cas no eren danyins i menys en la dissolució en la que arribaven a les hortes. Quan analitzem també el cicle de l'aigua a escala urbana, parlem també de dos gotes d'aigua, no? Això és un esquema que hem anat desenvolupant en la recerca, en la que entenem que hi ha una zona urbana, una gota podríem dir, no? Diríem de les dues gotes, hi ha gent que també li anomena les dues ales de la papallona, no? En Josep Maria Llop de Lleida també en parla d'aquesta idea, no? Tenim un sistema d'abastiment, no? Que es relacionem amb com funciona un riu de manera natural, és a dir, una estructura formal de torrents que s'acaben ajuntant. En el sistema d'abastiment urbà tindrem una zona de major impermeabilització on es capta més aigua i una zona territorial, no? Com veiem, si veiéssim en la sèquia de Manresa, doncs, això tindria una escala enorme, no? Aquesta gota de captació. Té uns punts d'elevada gestió de l'aigua, no? d'elevada intensitat, en aquest cas a Caldes de Montbui serien segurament aquests punts de safrejos i des d'on es distribueix l'aigua cap a les hortes, i uns espais de vessament de gran intensitat, com són les hortes, i de menor intensitat, com és els vessaments posteriors, com podria ser a la Riera de Caldes. La segona estratègia que ens porta això és entendre el valor històric de tota aquesta gestió de l'aigua. Un altre referent amb el que treballem, que suposo que és bastant conegut ja, és en Pietro Laureano, és un arquitecte consultor de la UNESCO que ha estat analitzant el model de l'oasi en el desert saharià, sobretot, però també a l'Orient Mitjà, en el que ens parla d'un model autopoiètic, és a dir, que té capacitat d'autogenerar-se ell mateix, en el que bàsicament el que ens explica és que l'oasi és una estratègia de producció de l'aigua, no? El mateix oasi, la mateixa comunitat que genera l'oasi, crea la duna mitjançant sistemes d'acumulació de la sorra, la duna permet condensar l'aigua, mitjançant sistemes de mines d'aigua o canats, aquesta aigua es capta per gravetat, es descén fins als usos urbans i posteriorment als usos productius agrícoles. Per tant, ens està explicant diverses condicions. Una és que l'aigua es genera i es gestiona, fins i tot quan suposadament no hi ha, com al desert. L'altra és que l'aigua es gestiona per gravetat i finalment l'aigua és sempre accessible, no? Com veiem en aquesta secció, en qualsevol moment l'aigua ha de ser accessible, si no visible, almenys accessible per als seus usuaris. Si a més veiem la relació del cicle de l'aigua a nivell metabòlic amb la matèria orgànica, ens està explicant que hi ha tota una sèrie de pràctiques socials quotidianes vinculades a afavorir aquest tancament del cicle de la matèria orgànica vinculat a la gestió de l'aigua. I ens explica que això és un patrimoni que va molt més enllà d'entendre el patrimoni físic de l'oasi. De fet, ell comença a analitzar els oasis perquè li encarreguen des de la UNESCO realitzar la conservació i el manteniment de les caixbes, no? d'aquestes construccions en terra crua, en adob, i el que ell diu és que això no es pot mantenir si no es manté tota la complexitat de la gestió de l'aigua i de la producció agrícola, perquè és aquest el veritable patrimoni. No, no podem entendre el patrimoni només físic, que molts cops el declarem patrimoni quan ja és mort, és a dir, quan ja no és útil, sinó que el que amplia és la comprensió de patrimoni al patrimoni com aquell llegat que deixem als nostres fills i filles per garantir-ne la seva supervivència, és a dir, un patrimoni viu que és intangible perquè implica totes unes estratègies socials de gestió de recursos metabòlics. Aquest esquema de l'oasi, de nou, ens el portem, diguéssim, en el territori de treball, que és a Caldes de Montbui. Això és un plànol històric en el que veiem que les hortes ja tenien una presència en l'època
medieval, inclús hi ha documents que diuen que des de l'època romana ja existien, i evidentment, perquè si els romans es van assentar aquí a algun lloc havien de cultivar i aquest era el millor per fer-ho, no? I ens donen també la informació de com tots aquests elements, en vermell veieu els edificis que tenen un ús termal, no? Per tant ja es reconeix aquesta activitat, i ja existeix aquesta relació entre l'aigua termal i les hortes. No ho he comentat, però justament en una xerrada amb en Pietro Laureano, que té un mapa mundial, diguéssim, d'estratègies de gestió de l'aigua, ens explicava que no coneix cap altre lloc en el que hi hagi unes hortes regades amb aigua termal, per tant tenen una singularitat evidentment especial. El que ens trobem quan comencem a treballar a Caldes és que el patrimoni termal, no? Hi ha el Museu Termàlia, que reconeix tota la ruta termal en el centre històric, reconeixia tots aquests elements físics, monumentals, no? les termes romanes, la Font del Lleó, altres fonts, inclús els safrejos, però no entenia com a patrimoni termal, no? No estava, tot i que les hortes eren catalogades com hortes patrimonials, no es llegia des de la ciutadania com un espai de valor patrimonial on tota aquesta aigua que feia possible, no? Tota la productivitat i inclús la qualitat de la riera, que és especial, tinguessin un valor patrimonial, no? I el que plantegem amb el projecte és estendre aquesta idea del patrimoni, que ve més d'aquesta idea del patrimoni de la pedra o del monument, no? Que sí que es reconeixia, per exemple, en aquest safreig, que és el safreig de la Portalera, no? Per la seva bellesa també, però, i la seva espectacularitat, tot i que és un espai també en ús, en què encara s'hi renta la roba, perquè el fet que sigui aigua calenta fa que molts ciutadans encara hi vagin a rentar la roba. El que vam proposar des del projecte és que si recuperàvem les hortes a nivell ambiental amb aigua neta, aquest patrimoni es pogués estendre, no? Aquests recorreguts i camins de l'aigua es poguessin estendre en la visita més enllà de l'espai urbà cap a l'espai productiu també. I per tant reconèixer que totes aquestes pràctiques quotidianes vinculades al rec a Manta amb l'aigua termal, perquè com hi ha un rec molt freqüent amb l'aigua termal, hi ha totes unes pràctiques quotidianes, no? D'anar generant aquests canals, i aquests, bueno, subcanals, podríem dir, no? Amb la mateixa aixada, que tenien també un valor. I a més ens trobàvem que la captació era molt més complexa del que se suposava, no? Tota la feina del projecte va anar més enllà del projecte bàsic executiu, a fer també una cartografia, una mapificació de com funcionaven les hortes, perquè ni l'Ajuntament tenia plànols, ni els mateixos hortolans acabaven d'entendre, no? I va ser tota una feina d'investigació, d'anar recollint informació en un petit exemple, diguéssim, no en posarem detall, però perquè us feu una idea, totes les línies vermelles són aportacions d'aigua termal que arriben a les hortes. Aquestes marrons són els torrents convertits en clavegueres, diguéssim, no? Que estaven per tant contaminant. Existia també una petita mina d'aigua, com la que veiem en l'oasi del Pietro Laureano, no? Que abastia una terrassa superior d'hortes que no s'arribava a abastir aigua termal, etc. Tenia una enorme complexitat, com qualsevol sistema hídric, que és enormement complexa. I tenia aquesta segona gota, diguéssim, de vessat, que genera aquests camins de l'aigua, de sèquies, amb altres dispositius, com basses, com algun petit safreig, que articulen l'estructura física d'aquest espai. Una estructura física que té, com he dit, anunciat abans, una relació directa amb l'estructura social. La distribució de l'aigua en aquestes hortes es realitza per torns, per tandes, i això fa que tinguem la zona del dilluns, la zona del dimarts, la zona del dimecres, la zona del dijous, la zona del divendres, la zona del dissabte, i el diumenge és un dia de recuperació. Això que ens parla de que és unes hortes que només es poden regar un dia per setmana per aquesta estructura social, però alhora és una estructura social inamovible. El primer que ens deien els hortolans és no ens canvieu el dia de la setmana, perquè jo he sigut sempre el dilluns, i de fet un dels hortolans, que és també arqueòleg i historiador, consultant actes històriques a l'arxiu, va veure que les tandes es corresponien exactament amb les tandes que constaven en els documents de l'edat mitja. Per tant, ens explica també com l'estructura física de l'aigua és tan inamovible i és tan permanent en el temps que l'estructura social es manté també. Finalment, la tercera estratègia era, com he anunciat abans també, recollir i valorar aquest coneixement comunitari del lloc, ja que nosaltres com a tècnics podem tenir coneixement sobre com desenvolupar solucions tècniques, però no teníem coneixement del lloc, o molt poc. Tenim les eines per adquirir-lo, però és sobretot la comunitat que ha estat mantenint viu aquest espai qui la coneix. Això, aquesta imatge, a vegades espanta una mica, és de Patrick Guedes, no té res a veure amb l'esvàstica. Patrick Guedes, gran coneixedor de les comunitats, el territori, la gestió dels recursos, ens parla que
Els llocs tenen a veure amb les activitats, amb la feina i amb la gent, no? Per resumir-ho. I per tant, ens posa de manifest la necessitat de conèixer la comunitat que manté viu aquest espai. Per tant, de cartografiar, no? Això seria un parcel·lari en el que estan cartografiats els propietaris i usuaris, que a vegades són llogaters, a vegades masovers, a vegades ocupes, de les hortes. I alhora configurar un sociograma, no? Que ens articula a nosaltres com a arquitectes, no com a definidors màxims del projecte, no? Com molts cops s'entén tradicionalment, sinó com a simples mediadors que portem un coneixement tècnic, però que el que estem fent és ajudar, diguéssim, a un grup de seguiment conformat per representants de la comunitat de regants, especialment aquells que tenen més coneixement històric de les hortes, un factor que és especialment sensible, perquè en el cas de les hortes sol ser els representants de major edat de la comunitat, qui en tenen més coneixement, perquè us feu una idea de la vulnerabilitat d'aquests sistemes durant aquest procés que va durar al voltant de 2 anys, es van morir 3 dels membres que formaven part d'aquest grup de seguiment. Això és molt greu perquè vol dir que és tot un coneixement que se'n va. Va haver-hi un moment que la comunitat de regants estava tan en crisi que fins i tot ens va plantejar a nosaltres que ens poséssim com a presidentes de la comunitat de regants. Clar, perquè érem qui havíem anat recollint tota aquesta informació i hi ha un empoderament de la comunitat de regants, però que reconeix que al final hi ha una relació simbiòtica amb els arquitectes com a mediadors, diguéssim, no? O com a recollidors d'aquesta informació. I és molt fràgil una comunitat de regants en el moment en què s'envelleix i no hi ha un canvi generacional perquè se les desarticula a nivell social, no? I evidentment doncs, hi ha tot d'altres membres que formen part d'això. També hi ha un factor que és el temporal, no? Quan treballem en una comunitat no podem pretendre seguir els ritmes habituals d'un projecte bàsic i executiu, sinó que hi ha un treball també de fer entendre a la municipalitat que això necessita uns tempos diferents perquè hi ha regants que venen a la primera reunió, que no venen a la primera però se n'enteren a la segona, no hi ha totes les tecnologies TIC que molts cops en parlem quan fem projectes comunitaris, quan s'està parlant amb persones que amb prou feines molts d'ells no tenien ni mòbil, sinó que és trucar a casa seva al fixe, deixar cartes a les hortes, per tant és una comunicació lenta que necessita una temporalitat i també un temps necessari per poder prendre les decisions amb el coneixement i amb un procés d'empoderament de la pròpia comunitat. No? Algunes imatges, no? També el treball amb cartografies, doncs, hi ha alguns hortolans que saben reconèixer els altres que no, això implica doncs, també a vegades sortir a les hortes a reconèixer directament en l'espai físic quina parcel·la és d'aquí i com funciona l'aigua. No? No m'extendré, però en tot cas és una feina lenta que finalment es culmata en petites microintervencions que actuen com estratègies quasi de microcirurgia. No? Si això són les hortes de baix, el que es fa és, parlaré de 3 o 4 petites intervencions que el que fan és reactivar, no? Detonar un procés de recuperació i reactivació productiva de les hortes. Concretament, la primera és entubar, diguéssim, les aigües fecals per derivar-les a l'estació depuradora. Hi havia una idea inicial de depurar aquestes aigües dins del propi espai de les hortes amb sistemes de fitodepuració, de tractament natural, però això hauria volgut dir convertir totes les hortes en una gran fitodepuradora, perquè tot el centre urbà és molta aigua fecal, molts habitants dia equivalents per depurar i per tant finalment s'opta per entubar-la i dirigir-la cap a l'estació depuradora per mantenir les hortes vives, sobretot. Una altra estratègia és recollir les aigües que els balnearis vessaven directament a la riera per poder-les portar a les hortes. Això implica construir una bassa per poder acumular i compensar els tempos de buidat dels balnearis amb els tempos necessaris per al rec diari de les hortes, per tant una bassa d'acumulació. Una bassa que repercuteix en tot el sistema de canals i sèquies de les hortes, en el que no es fa cap més canvi que una petita sèquia que permet a l'aigua anar una mica enrere, perquè la posició de la bassa també es decideix comunitàriament en una parcel·la que havia estat abandonada i que per tant no alterava cap horta productiva, però això implica doncs, construir una petita sèquia i finalment recuperar la sèquia principal, aquella sèquia per on vèiem caminant un hortalà pel cantell del mur, per poder generar, doncs, recuperar-la que fos accessible, per poder generar un recorregut circular i per tant recuperar també aquest espai com un espai públic de passeig, a part d'un accés segur per als hortolans, evidentment. La primera microintervenció que es situa
en el camí de Riera, no? Caldes de Montbui ja ha anat desenvolupant, gràcies al Pla de Barris, tot aquest camí de Riera, de recuperació de la ciutat, de mirar cap a la Riera i cap a les Hortes. Això que podria haver sigut un vas de compensació a mode de dipòsit tancat, optem per construir-lo a mode d'abreuador, justament per seguir aquesta lògica de safrejos que fan de frontissa, diguéssim, entre la ciutat i les Hortes i el territori, i per tant també visibilitzar l'aigua, no? Amb aquesta lògica que veiem en l'oasi de Pietro Laureano, de que l'aigua sigui visible, perquè creiem que és un valor importantíssim per la pedagogia en l'ús i gestió del cicle de l'aigua. La segona intervenció, com he dit, és aquesta bassa, que es situa en una parcel·la abandonada i que, a part d'acumular i refredar les aigües termals per poder-les utilitzar a les Hortes, incorpora també un petit sistema de fitodepuració, perquè tot i que les aigües dels balnearis en principi venen netes, com hem vist abans, els sistemes de captació són molt complexos, els canals de desaigua dels balnearis, alguns d'ells daten de l'època romana, per tant, són molt antics. Quan s'han fet ampliacions en els balnearis, de cop han aparegut uns lavabos amb una planta sota ni que no arribaven al clavegram i el paleta de turno ha llançat les fecals cap a aquell conducte. Per tant, arribaven un petit percentatge de 2 o 3 banys d'aigües fecals. Alguns es van aconseguir modificar, però alguns no. I com a sistema de tractament durant un període de temps limitat, mentre no es podia resoldre, s'incorpora un sistema de fitodepuració que sí que permet, en el cas d'un lavabo, bioremediar aquesta aigua perquè sigui apta per reg. Com he dit, també l'aigua es gestiona per gravetat en les societats tradicionals orgàniques i aquesta era una voluntat del projecte, mantenir aquesta aigua per gravetat. Estem molt acostumats o massa acostumats a quan treballem amb aigua a la que tenim un problema de desnivell, posem una bomba i ja està resolt. No era només un principi de sostenibilitat ambiental, diguéssim, no introduir bombes i per tant no introduir consums energètics, sinó que és un problema de manteniment. Tot sovint les bombes tenen problemes, ja n'existia una i generava molts problemes, i més perquè amb l'aigua termal no qualsevol metall és apte per estar en contacte, per tant són bombes de titani amb un cost elevadíssim, amb un manteniment també elevadíssim. Aquí veiem el que implica gestionar l'aigua per gravetat. Això vol dir que la bassa que rep aquesta aigua d'una sèquia existent té una cota d'entrada limitada per aquesta sèquia, té una cota de profunditat màxima limitada per la sortida en la cota inferior, no? En aquesta sèquia de baix que abasteix tota la part inferior de les Hortes, i implica també aquest doblament d'una sèquia a contracorrent, diguéssim, per poder abastir la zona alta de les Hortes. Això veiem aquí, no? Aquesta profunditat de la bassa, per tant, està totalment limitada a aquesta condició de cotes per poder gestionar l'aigua per gravetat. I com hem dit també, aquesta bassa s'omple i es buida cada dia en funció dels buidats dels balnearis i l'utilització pel reg, el que fa una mica difícil introduir sistemes de fitodepuració, que normalment són sistemes de plantes que estan arrelades en un llit de graves per poder garantir la vida del biofilm, que són les comunitats microbacterianes que en permeten la millora de la qualitat ambiental. Per això desenvolupem un sistema innovador que són jardineres flotants, diguéssim, no? Això són plaques de fitofoam flotants on hi creixen les plantes que amb les seves arrels generen una comunitat viva pel biofilm perquè pugui depurar l'aigua, però alhora aquestes jardineres són flotants i per tant pugen i baixen. Això són decisions d'obra, diguéssim, no? Quan ens vam trobar amb aquest problema del vàter que no es podia resoldre, però que alhora generen una oportunitat, no? Com he dit al principi, intentem entendre els conflictes com oportunitats, i generen una oportunitat que és que quan la bassa s'implanta, evidentment les Hortes no deixen d'estar vives i actives durant tot el procés. Hi havia un problema de que els hortolans de les parts més baixes, del divendres i el dissabte, no veien si la bassa estava plena i havien de pujar a la bassa per veure si hi havia aigua o no per regar, i estaven parlant de posar un sistema de semàfor, i de sobte les plantes flotants es converteixen en aquest sistema, ja que des de les cotes baixes veuen si es veuen les plantes i la bassa està plena o si no es veuen les plantes perquè la bassa està buida. També un dels grans temes que sortia durant el procés era una reticència a si el sistema funcionaria un cop es fes la rehabilitació del sistema de reg i ja s'incorporés la bassa. Per això i per altres raons, i és que quan treballem amb un sistema d'aigua sempre és molt important mantenir sistemes amb bypass, diguéssim, no? Que permetin que si hi ha doncs, un problema a la bassa o s'han de canviar les planxes, per exemple, o s'ha de fer un netejat del fons de la bassa, que la bassa es pugui desconnectar, diguéssim, no? De tot el sistema de reg, i per tant d'aquí aquesta idea de bypass, no? D'entrada i sortida, que permet
millorar el sistema de reg sense alterar-ne el seu funcionament. Algunes imatges, no? La materialitat, tot i que la bassa és prefabricada per no alterar justament els camins de les hortes, no es podia entrar en un camió d'obra perquè si no ens haguéssim carregat les pròpies sèquies que passaven al costat dels camins, per tant, des d'una grua s'incorpora aquesta bassa prefabricada que recupera una mica la idea de les basses que hi ha en el territori d'aquest mosaic agroforestal al voltant de Caldes, però sempre mantenint aquesta materialitat pròpia de les hortes. No? I amb aquesta idea de mantenir la materialitat que forma part del patrimoni, no? De no imposar un disseny extern a unes hortes que no tindria cap sentit, no? No estem fent un parc urbà, estem fent una intervenció per mantenir vives unes hortes, per tant, l'estètica és treballar amb aquells materials que sempre s'ha treballat a les hortes, d'autoconstrucció. En un moment determinat es demana de treballar, de fer una tanca per protegir la bassa i buscant també a nivell històric, al costat dels safrejos hi havia unes basses on s'estovava el vímet del salze per fer la cistelleria del vímet, que Caldes formava part del seu patrimoni tradicional. I per tant es decideix optar per una tanca feta amb salze viu, que és la planta que s'utilitza per fer la cistelleria, però aquí mantenir-lo viu, justament també per incorporar doncs, aquesta idea de l'estacionalitat que és tan pròpia de les hortes, no? I per tant guanyar també una riquesa estètica dins de la pròpia materialitat de les hortes i canviant a les diferents estacions. Com he dit, doncs, hi ha una petita sèquia que es construeix, aquesta és l'única sèquia que s'incorpora, no s'altera cap sèquia ni cap comporta existent, simplement es recuperen i de nou doncs, segueix aquesta materialitat de construcció de les hortes, de fet a nivell material es construeixen amb les brigades municipals i amb plans d'ocupació, per tant amb la mateixa lògica d'autoconstrucció que es fan les hortes, no? De tecnologies senzilles i fàcils d'intervenir. I finalment l'última intervenció és aquesta de la passera, no? Per permetre'n l'accessibilitat. L'Ajuntament el que volia era que capéssim els murs i féssim una llosa de formigó que cobrís les aigües brutes. La lluita va ser per mantenir doncs, aquesta idea d'entubar les aigües grises, però mantenir les aigües de pluja lliures en superfície dins de la sèquia, és a dir, que la sèquia segueix sent funcional, i sobretot mantenir el caràcter que nosaltres creiem que era molt identitari a nivell patrimonial, però cultural també, de les hortes, que eren aquests murs de pedra de la sèquia, i per tant no col·locar-nos a sobre dels murs, sinó per dins i amb un sistema d'enterimat de fusta que permet sentir i olorar també l'aigua, ara ja neta, per tant ja no pudenta, de la sèquia. No? I per tant mantenir aquestes traces que ens semblaven que eren la veritable identitat estètica també d'aquest paisatge productiu. No? I per tant, permetent també l'accessibilitat i la connectivitat entre la ciutat i les hortes per mantenir aquest element patrimonial viu, és important que sigui accessible en les condicions de seguretat necessàries i permetre no només l'accessibilitat a les hortes, sinó des d'elles a la resta del territori. No? I per tant, reconnectar ciutat i territori, que creiem que és la voluntat principal per afavorir un metabolisme més sostenible. Això implica una activació de processos, no? Per tant, una reapropiació d'aquest espai com a espai públic, també, no només productiu. Un espai que, a més, és molt visible des de la prop, si algú ha estat a Caldes de Montbui, les hortes, ja, des de la plaça de l'Església hi ha com una balconada cap a les hortes i, per tant, és un espai molt visible des de la ciutat. Això fa que puguem revertir un procés que hi havia hagut de progressiva privatització de l'aigua termal al llarg de la història, per recuperar aquest ús públic de l'aigua termal, no només en els safarejos i en les fonts, sinó també pel rec de les hortes i per un bany públic que finalment s'incorpora també en un dels safarejos, que no és un projecte nostre, però que caminen en paral·lel. Permet també una reactivació política, una comunitat de regants que estava desestructurada i envellida. Aquesta és la imatge al principi del procés. Ara és una comunitat viva, el nou president és algú de la meva generació, per tant, algú que té molt coneixement, com he dit, és aquest noi que és arqueòleg, historiador, que té molt coneixement i interès per les hortes, però que alhora també ha sabut recollir molt bé tot el coneixement acumulat amb aquestes generacions d'hortolans. Han aconseguit constituir-se com a associació, per tant, tenen una posició també política respecte a l'administració i a l'Ajuntament que els permet també defensar els seus drets i també aplicar els seus deures.
I finalment la més important per nosaltres, que és la reactivació productiva de les hortes, que ara permet que s'hi pugui tornar a practicar l'agricultura en les condicions de salubritat necessàries, però també fins i tot per agricultura ecològica, que és un dels projectes que ara té la comunitat de regants, d'anar afavorint totes aquestes pràctiques, que de fet ja es donen molt amb l'agricultura d'autoconsum, que és aquest cas, perquè normalment un no posa químics al que consumirà per ell mateix, però tot i així permet afavorir-ho. I la capacitat productiva no només en la producció de les hortalisses, sinó en la capacitat d'empoderament i produir manteniment dins de les pròpies infraestructures hídriques. Això són sèquies que havien sigut abandonades i que a mesura que es recuperen les hortes es van recuperant totes aquestes sèquies. Parlaré de dues idees més i ja acabo. Una d'elles és aquesta resistència a canvis en les comunitats que gestionen infraestructures hídriques a nivell productiu. Per tant, la necessitat, com deia abans, de treballar amb alteracions reversibles, és a dir, que permetin anar endavant i enrere i posar a prova, i no pretendre que tot allò que fem ja funcionarà de seguida, sinó tenir el grau d'humilitat per entendre que tot allò ha de ser reversible. I entendre que hi ha un procés de manteniment i autogestió progressiva que necessita d'un empoderament en la capacitat de control. Això és la bomba de la que parlava abans, que havia posat l'Ajuntament en el seu moment i que generava uns problemes de manteniment molt grans. Veiem l'hortolà que ha construït la seva pròpia escombreta, ha desenvolupat el seu propi disseny ecoinnovador per fer-ne un manteniment productiu. Això són processos que necessiten temps també i que necessiten d'aquest acompanyament o transmissió de coneixements per permetre'n l'empoderament. I finalment, aquesta controvèrsia, quan intervenim en temes de cicle de l'aigua, són intervencions que es fan des de l'administració però per un benefici privat, en el fons, tot i que també hi ha un benefici públic com a patrimoni col·lectiu, però que genera, evidentment, percepcions oposades, genera conflicte, la participació és conflicte, l'espai públic és conflicte, si no, no és espai públic, i entendre que aquest conflicte és bo i és sa i és el que permet millorar els projectes, per nosaltres ha estat un dels grans aprenentatges, de fet, un dels referents que ens agrada citar també és Turner, que ja en els anys 70 ens explica que quan els professionals ens confrontem amb les realitats locals i amb la gent que hi viu, com a especialistes oberts de ment, aconseguim generar un canvi d'actitud en nosaltres mateixos, que a nosaltres és el que ens va passar en aquest projecte. Per nosaltres ha sigut aquest el gran aprenentatge i és el que ens agrada compartir. I finalment quedant-se amb aquesta imatge que generen els vapors de l'aigua termal en un espai productiu, com és una bassa de fitodepuració, que també està generant una producció perquè està afavorint tancar el cicle de l'aigua. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta? Hi ha alguna pregunta? O un comentari? Però si no, te la llenço jo, llavors. Sí. Sí. Ja sé que tot el procés és també molt social i aconseguir un compromís d'aquesta gent que té els horts. Però, jo hi vaig estar la setmana passada i aquestes plantes ja no hi són. No. Això és un dels conflictes de gestió pública i privada que van més enllà del projecte. Un d'ells és que membres de la comunitat de regants són d'un partit de l'oposició del govern de la municipalitat i tenen uns conflictes històrics en els que fan que en el moment en què s'han hagut de canviar aquestes plantes, perquè les plantes que veieu a les imatges eren uns prototips que es van posar en obra amb el compromís de l'Ajuntament que es posarien les planxes definitives quan es milloressin, perquè és un projecte innovador, diguéssim. Mai s'havien fet unes planxes flotants amb plantes de fitodepuració amb aigües termals. Per tant, era un invent del TVO, diguéssim, que vam fer en obra amb el compromís que s'anava ajustant per fer les planxes definitives i aquest compromís l'Ajuntament no l'està complint, no està reposant les plantes. I l'altra cosa, a nivell, hi ha alguna normativa o com aconseguiu que no surtin tanques d'aquelles típiques de matalassos o de limitacions de propietat o que hi arribin els moticultors o que aixafin els camins?
etc. Com es regula tot això? Tot això ho regula la comunitat de regants en part i l'administració municipal en una altra part, ja que els dos camins principals són de titularitat pública, per tant, gestió i manteniment de l'Ajuntament. Pel que fa a cura de les hortes, els hortolans són els primers que en tenen cura perquè són el seu tresor. Sí que és cert que apareixen tanques de somiers, que és el que apareixen les hortes. Les hortes sempre s'han materialitzat amb els residus de la ciutat o del propi camp. Els murs de pedra seca estan fets amb les pedres que molesten per cultivar, no? Que s'obren del camp per poder tenir el camp lliure de roques per poder-hi treballar. El metabolisme que tenim com a societat industrial que som genera altres tipus de residus que no són tan desitjables, no? Sobre això hi ha tota una tesi, sobretot desenvolupada a Galícia, que és els que parlen del feísmo, no? De com s'incorporen tots aquests elements que veiem lletjos en el paisatge, però que els veiem lletjos perquè tenim un prejudici d'aquesta idea bucòlica del paisatge rural, no? Que està vinculada amb les societats orgàniques. En el moment en què arriben els residus de la societat urbana industrialitzada, no? Com són els somiers, per exemple, no? Els veiem lletjos, que hi ha el debat, els hem de començar a entendre com a bonics perquè són el residu de la nostra societat i allò que està fent és tancar el cicle, o quin és el debat o què hem de fer, no? Amb això. Jo no sóc capaç de prohibir que facin tanques amb somiers, primer perquè no em semblen lletjos, diguéssim, és una opinió personal, però sobretot no perquè em semblin lletjos o no, que em sembla que és una qüestió subjectiva, sinó perquè estan reciclant un residu. No? Jo no m'hi posava en qüestions d'estètica, però sí. Bueno, no, em preguntava si hi havia alguna normativa, perquè tot això... Estan després, en procés d'elaborar les seves regulacions. I tampoc és la solució, perquè moltes vegades poses una normativa i encara és pitjor. No, de fet estan en un pas previ com a comunitat de regants, que s'havia desestructurat totalment. Hi ha comunitats que són, no sé, ben conegut, per exemple, la comunitat de regants de l'Horta de València, i és una cosa super establerta, tot està super regulat perquè tenen una història molt gran i tenen una productivitat econòmica també molt alta, no? Aquesta és autogestionada, per tant, és tot per voluntat, diguéssim, els que hi van a treballar allà. I en la seva desarticulació, el seu gran repte ara és gestionar els conflictes de quan hi ha, no? De quan un rega en l'hora del torn de l'altre. No? No ho he comentat, perdó, però el que aconseguim amb el projecte de tenir més aigua és doblar torns de reg, és a dir, els del dilluns ara reguen dilluns i dijous, els del dimarts reguen dimarts i divendres, els del dimecres reguen dimecres i dissabte, els del dijous reguen dilluns i dijous, també, o sigui, es doblen torns, no alterem els torns, però es doblen. Tot i així, encara que tinguin dos torns de reg a la setmana, a vegades hi ha un que no pot anar el dia que li toca, llavors rega quan no toca, i això és molt difícil de regular quan no hi ha un sistema legal normatiu entremig, no? I de fet estan en un procés d'aprenentatge com a comunitat de regants, no? Fent agermanaments, diguéssim, amb altres comunitats de regants per poder-ho... Per això deia que jo crec que el projecte té molta component social que ajuda a formalitzar-lo i a mantenir-lo. Bueno, us dono l'enhorabona per la feina que heu fet. De fet, és una comunitat prou petita, com és un poble, Caldes, i més poble és, diguéssim, els usuaris de les hortes, no? Que es coneixen tots i al final un sap si l'altre ha utilitzat un producte químic a la horta quan estan tots intentant no fer-ho. No? Per tant, molt bé, doncs... és molt familiar, diguéssim, no?